Tenim avui el plaer de tenir un experto en un tema que és un tema històric, un tema fantàstic, que ha sigut un hito fundamentalmente en el principios del siglo XII-XIII y que fins últimament del XIII a Espanya, a Catalunya en principalment de Occitània, ha marcat. El presentador Eduard Berga viene de Barcelona expresamente para donar esta charla, conferència, con molt de gust. Aquest matí van muntar l'exposició que sota estarà fins al dia 2. El presentador, per raons de salut, no ha pogut vindre. Òbviament es nota que estic improvisant, pero crec que las cosas cuando se fan con cariño, se fan con afecto y se fan con ilusión y se fan sobre todo con este hombre que es una maravilla y que me tiene el cor robat. La veritat és que lo fa con molt de gust, a pesar que possiblement els meus errors. Eduard és un erudito del tema. Eduard ha escrit lo inimaginable sobre el tema. Eduard té una biblioteca impressionant. Eduard maneja llibres per acá, com nosaltres manegem, jo què sé, perquè és que compra tot, veu tot, s'entén de tot. La veritat és que és una meravella. El problema que té Eduard, ja lo dic, el problema entre cometes, és que sap massa. I com sap massa, demonis, resulta que ens dona un munt de dades, i a vegades els neòfitos els perden una mica. Per tant, Eduard, tu tens la paraula. Nos encanta que estés aquí amb nosaltres, nos encanta que t'hagis desplaçat expressament de Barcelona, que hagis vingut a les 3:30 en l'AVE, que te vayas a les 10 de la nit i hagis vingut expressament aquí, perquè t'agraïm de cor aquestes dades de coneixement que tenim el privilegi, perquè ell és una autèntica autoritat en el tema del càtars. Eduard, escoltem. Gràcies. Escolta, t'estan dient el micro que el paguis, perquè no es connectin els dos. Si no, reboten, sí. Bé, molt bona tarda a tots. Moltes gràcies al Centre de Lectura per aquesta invitació a participar, a donar aquesta conferència. Moltes gràcies a tots per tenir la paciència, per haver vingut aquí, per assistir i per voler escoltar aquesta conferència. Jo li explicava abans a l'Àngel que, com que xerro massa i a vegades em perdo per les rames, per les branques, tinc el costum d'escriure les conferències i de llegir-les perquè és una manera també de centrar una mica el tema i poder donar la informació que considero essencial sobre aquell tema. El que passa és que després de la meva lectura obrirem un torn de preguntes que per mi és la part més interessant d'aquesta conferència, en el que totes aquelles qüestions que hagin quedat pendents o aquelles preguntes o aquells suggeriments que us hagi despertat aquesta conferència, doncs vosaltres també podeu participar, jo amb molt de gust i de la manera millor possible que jo tingui, intentaré contestar tots aquells dubtes i aquelles qüestions que es plantegin. Bé, comencem. Avui em toca fer una mica d'home orquestra. He estat abans amb la presentació perquè la persona que havia de venir, que representa una mica el projecte dels Camins Càtars, està en febre, està malalt a casa i no ha pogut venir. I ell m'ajudava sempre amb el PowerPoint, amb la presentació, que ha fet molt bé l'Àngel, i aquesta vegada em tocarà fer-ho una mica tot i em disculpeu, sisplau, si veieu que
no sincronitzo el que parlo amb les diapositives, perquè a vegades és complicat de tenir... Soc un home i els homes ja sabeu que hem de fer una cosa darrere l'altra, però no podem fer, com les dones, 2 o 3 coses al mateix temps. Però tu eres Dios. No. Superaràs. Bé, Ramon de Penyafort. Avui parlarem de Ramon de Penyafort, una figura cabdal que, per entendre el desenvolupament de la política de l'Església en el seu assentament institucional a l'edat mitjana i en la lluita contra les heretgies que es van proliferar a l'Europa occidental durant els segles XII i XIII. Al llarg del segle XI i XII, com a resposta a la reforma gregoriana que va emprendre l'Església romana, al segle XI, van sorgir una munió de diferents moviments que no estaven d'acord amb un cristianisme que plantejava l'Església romana i que buscava essencialment recuperar la seva preeminència en el poder temporal i restablir un ferm control social sobre tota la població europea. Entre totes aquestes dissidències cristianes medievals destaca el catarisme, que tot i que es va estendre per tota l'Europa occidental va aconseguir un fort arrelament als països meridionals, sobretot a Occitània, a Itàlia i a la Corona d'Aragó. Quines eren les principals característiques que distingien aquesta dissidència, el catarisme, de l'Església romana? En primer lloc, el rebuig que van fer dels diferents sagraments que havia establert l'Església romana durant aquests segles i que va reafirmar amb la reforma gregoriana. Del bressol fins a la tomba, aquests sagraments estaven presents a la vida quotidiana de tothom. Quan naixia era batejat i s'inscrivia als registres de l'Església. Durant la infància rebia la confirmació i a partir de llavors havia de confessar-se i rebre l'Eucaristia periòdicament si no volia ser expulsat del si de la comunitat. El matrimoni sacralitzava la unió entre una parella que volia viure junts i això havia de ser inscrit també als registres eclesiàstics per tenir un control de la nova família formada. Si algú volia seguir la vida religiosa, havia de ser instruït per l'Església i rebia d'ella l'ordenació sacramental. I finalment, abans de morir, havia de rebre l'extremunció, que també era registrada puntualment per l'Església. És a dir, des que una persona a Occident naixia fins que moria, en els diferents moments importants de la seva vida, en el naixement, el matrimoni, la mort, hi havia una inscripció de l'Església, que era una inscripció notarial. En aquella època no hi havia registres civils. Eren els registres de l'Església els que reafirmaven la situació legal d'aquella família o d'aquella persona. Els càtars contestaven un per un tots aquests dogmes sacramentals. Doncs deien que no els havia instituït el Crist, no estaven al Nou Testament, no s'explicaven allà. Per ells, segons les Sagrades Escriptures, el Crist només havia anunciat un sacrament, el bateig de foc, no el d'aigua, que era de Joan Bautista, sinó el bateig de foc. És a dir, la vinguda de l'Esperit Sant que van rebre els apòstols el dia de la Pentecosta i a qui se'ls va donar el poder, aquests apòstols, de transmetre'ls a aquells que consideressin dignes. Aquest era el que coneixem com el consolament càtar. En segon lloc, els càtars pensaven que el cristianisme no podia ser mediatitzat per cap institució o persona i que cada ésser humà havia d'emprendre el camí de salvació per ell mateix. El missatge evangèlic contingut en el Nou Testament era l'únic i veritable manual d'instruccions que la persona havia de seguir sense necessitat d'interpretacions teològiques o dogmes establerts més enllà dels textos originals. Aquest esforç perquè tothom pogués comprendre el text sagrat i seguir-lo directament es fa palès amb les primeres traduccions en llengua vulgar, en la llengua vernàcula de cada lloc, en occità i en català, del Nou Testament, degudes a valdesos i a càtars.
traduccions que, com veurem, van ser prohibides poc després per la Inquisició. En tercer lloc, rebutjaven el poder temporal en aquest món. Explicaven que aquest món dualista, on trobem l'alegria i la tristesa, la vida i la mort, la salut i la malaltia, la felicitat i el dolor, havia estat creat pel Déu estrany i que les ànimes humanes havien estat empresonades en cossos mortals on havien oblidat el seu veritable origen per aquesta alternança constant. El Crist havia vingut a recordar als éssers humans que el seu esperit podria reunir-se de nou amb ells si estaven disposats a renunciar als somnis de poder, de riquesa i de concupiscència, tot allò que, malgrat que ser temporal, per tant mortal, enlluerna els nostres sentits i ens encadena en aquest món. El meu regne no és d'aquest món, predicaven els càtars, i ells mateixos en donaven exemple amb la seva vida austera, de treball i oració. Així ho explica Eberwin de Steinfeld, un monjo del monestir de Steinfeld, a la frontera de França i Alemanya, a la conca del Rin, a Bernat de Claravall, el gran teòleg catòlic de l'època, l'any 1147, és a dir, al segle XII encara, molt abans que hi hagués la croada albigesa. Diuen d'ells, d'aquests heretges, que són l'única església, perquè només ells segueixen el Crist i són els veritables seguidors de la vida apostòlica. Doncs no busquen les coses d'aquest món. Sobre ells mateixos diuen: portem una vida santa i molt estricta, de dejuni i abstinència, passant dia i nit en la pregària i el treball, no buscant cap altre profit que el necessari per viure. Suportem tot això perquè no som d'aquest món. Aquests dissidents es van integrar ràpidament a Occitània, a Catalunya i al nord d'Itàlia. La població d'aquests territoris s'havia mantingut molt romanitzada i la influència de musulmans i jueus, en aquell temps molt més cultes que la gent del nord d'Europa, havia permès el floriment d'una cultura excepcional. Exemples com el fin amor dels trobadors o la institució del paratge donaven testimoni d'una civilització de tolerància, igualtat i llibertat. Això va permetre, sense cap dubte, que els càtars fossin acceptats d'una manera natural pel poble, que els considerava bons homes i bones dones, i que donaven un exemple més adient a la veritable essència cristiana que les panses de monjos, capellans i bisbes. Els nobles de la regió tampoc els veien com a competidors del seu poder, com si ho era l'Església romana, que no solament tenia en propietat molts béns immobles, sinó que també cobrava tots els delmes i impostos possibles. Segurament tots coneixem la història de la batalla de Muret, el 1213, 60 anys després de les paraules d'Eberwin de Steinfeld. En aquesta data s'esveiés el somni d'una nació occitana catalana entorn del rei Pere el Catòlic i la corona d'Aragó. Aquesta batalla fou l'inici del final de la croada albigesa, que es va certificar en el Tractat de Meaux, a París, amb la submissió del comte de Tolosa, el rei de França, l'any 1229. Aquell mateix any, 1229, una data important a recordar, es convoca un concili a Tolosa, a Toulouse. Aquest concili és molt important perquè estableix per primera vegada la Inquisició medieval amb una recerca sistemàtica d'heretges per tot el territori occità. Amb tot això, quin va ser el paper de Ramon de Penyafort en la creació d'aquesta Inquisició medieval? Ramon de Penyafort
va néixer a la població de Penyafort, prop de Vilafranca del Penedès. Fill dels senyors del castell, al voltant de 1175, és a dir, en el segle XII encara. Sabem que l'any 1204 és clergue i escriba a la catedral de Barcelona, perquè hi ha documents que en donen fe d'això. I que pocs anys després va estudiar dret a la Universitat de Bolònia, segurament sota la protecció del bisbe de Barcelona, Berenguer de Palou, que veia en ell una gran capacitat d'estudi. Una imatge de Bolònia. Acabats els estudis, resta un temps a Bolònia de professor, fins a l'any 1222. Finalment torna després a Barcelona com a canonge de la catedral i el nomenen paborde de la canongia, càrrecs als que renuncia el mateix any per entrar a l'ordre dels dominics. Aquell any, 1223, escriu la primera versió de la Summa Penitència, un manual pels confessors, les penitències que han de donar aquests confessors. Poc temps abans, el papa havia autoritzat a confessar a dominics i franciscans. I ell, que és un dominic, ja s'ha passat a l'ordre dels dominics, pensa escriure probablement aquesta Summa Penitència per ajudar els frares dominics a veure com han de fer, com han d'establir les diferents penitències en funció dels pecats que confessen. En aquest manual, Ramon ja parla dels heretges. Estem parlant de 1222. En diu el següent. De 4 maneres hom és anomenat heretge. Primera, s'anomena heretge el qui erra en la fe. Segona, aquell que encara que no s'hagi apartat de l'Església, entén l'Escriptura de forma distinta de la que demana el sentit que l'Esperit Sant ha inspirat. El que no diu és que aquesta inspiració de l'Esperit Sant la rep directament el cos eclesiàstic. Per tant, tots aquells que no estan d'acord amb la interpretació de teòlegs i del cos eclesiàstic són heretges. Tercer, és heretge el qui s'allunya dels sagraments de l'Església o de la comunió de fidels. I quart, s'anomena també heretge el pervertidor d'aquests sagraments. El 1228 trobem a Ramon de Penyafort que se li encarrega acompanyar el llegat apostòlic Jan de Beville per terres hispàniques. El cardenal tenia la missió de posar en pràctica les disposicions del Concili Latrà IV, un concili en què, entre d'altres coses, havia establert tota la persecució dels heretges que hi havia per tot el territori controlat per l'Església romana. Va assistir al Concili Nacional de Valladolid i després al de Tarragona. Quan torna a Roma, aquest cardenal, aquest llegat apostòlic, s'emporta a Ramon de Penyafort amb ell. La seva fama d'excel·lent jurista s'estén per tota l'àrea eclesiàstica i el papa Gregori IX li encarrega la compilació del corpus jurídic eclesiàstic, amb la feixuga tasca d'ordenar i donar coherència al munt de decrets i disposicions acumulats al llarg dels anys. Aquesta compilació que va fer Ramon de Penyafort, que es coneix com les decretals de Gregori IX, no és simplement un recull de tot el que d'allò, sinó també una expurgació de totes aquelles contradiccions que els diferents papes i els diferents decrets s'havien establert. Un deia una cosa, l'altre en deia una altra. Llavors ell es va dedicar a ordenar tot això i a donar-li una coherència. Per això es va convertir en un corpus jurídic molt seguit al llarg del temps per tota l'Església i que després va tenir continuació amb altres corpus eclesiàstics, jurídics. No seria, doncs, gens estrany, estem parlant de 1228, que està fent aquesta tasca, i hem dit que el 1229 hi va haver el concili de Tolosa on es va establir la Inquisició amb tota una sèrie de normes en els seus cànons que establien com s'havia de fer aquesta Inquisició, qui era heretge, etc. No seria, doncs, gens estrany que intervingués de manera directa o indirecta en la redacció dels cànons establerts al concili de Tolosa de 1229.
Ell estava a Roma i, per tant, en aquest concili, molt probablement, els cànons que es van establir en aquest concili van ser posats a la disposició del papa perquè els aprovés, i el papa els va passar amb Ramon de Penyafort, és una hipòtesi però molt plausible, perquè ell hi donés el vistiplau o fes les correccions que considerés adient, perquè en aquells moments ell estava precisament fent aquesta tasca a les ordres del papa. Ell en aquell temps era el confessor i el penitenciari del papa. Al febrer de 1235, pocs anys després, 6 anys després, Jaume I presideix un parlament eclesiàstic a Tarragona, a la ciutat de Tarragona, on es promulguen 24 cànons en els que s'instaura el procediment inquisitorial a la Corona d'Aragó. Un procediment inquisitorial que pren moltes de les mesures que ja s'han pres en el Concili de Tolosa, les reproduïés molt exactament, i m'agradaria llegir-vos els 7 primers cànons, que són aquests, un resum, que es van establir perquè veieu una mica el caire d'aquests cànons. Primer, que cap mena de persona laica no tingui la gosadia de discutir sobre la fe catòlica. El que deia abans Ramon de Penyafort, aquells que s'apartin de la fe i que no segueixin la inspiració de l'Esperit Sant que ha donat, evidentment, els teòlegs. Tots aquells que vulguin discutir això són heretges. I això ni públicament ni privadament. Qui no ho faci, que sigui excomunicat pel bisbe, i si no compleix la condemna, que sigui considerat heretge. Segon, que ningú tingui llibres de la Bíblia. Alto, que ningú tingui llibres de la Bíblia, tant de l'Antic Testament com del Nou. I això en llengua vulgar. Ja us he dit que els càtars, una de les primeres coses que van fer va ser traduir a la llengua vernacla del país perquè la gent pogués tenir un accés molt més directe als textos sagrats, aquests textos, i pogués seguir-los sense necessitat d'interpretacions d'altres persones externes a un mateix. Aquí prohibeixen estrictament que la gent tingui els textos sagrats de la Bíblia en llengua vulgar. I qui en tingui algun, cal que dins el termini de 8 dies el porti al bisbe perquè el faci cremar. Qui no ho faci així, tant si és clergue com si no, és a dir, tampoc els clergues podien tenir en llengua vulgar el Nou Testament o la Bíblia. En aquell temps hi havia, i això ho sabem per referència, no se n'ha conservat cap, s'han conservat extractes, molt poquets, en diferents llocs, que ja no estan a Espanya, n'hi ha a Nova York, n'hi ha pàgines molt expurgades, diguem, del daçó. Però sabem que en aquell temps Catalunya era un dels llocs principals on es traduïa en llengua vernacla els textos, els diferents textos que hi havia en llatí. Quan parlem de les escoles de traductors de Toledo, no només a Toledo es traduïen, sinó tota la Vall de l'Ebre, fins a Tortosa, a Barcelona. Hi havia escoles de traductors que normalment fetes per jueus o fetes per persones que coneixien les diferents llengües, que feien traduccions en la llengua vernàcula per reis nobles o també per la gent normal. Qui no ho faci així, és a dir, qui no entregui en 8 dies les Bíblies o els Antics i Nous Testaments que tingui, qui no els entregui al bisbe perquè els cremi, serà tingut com a suspecte d'heretge. Tercer, que no sigui admès a cap mena de càrrec públic, batlle, veguer o qualsevol altra oficialia amb jurisdicció temporal, qui sigui infamat o suspecte d'heretgia. És a dir, tot aquell sospitós d'heretgia no pot ocupar cap càrrec públic d'entrada. O ha de dimitir, si en aquell cas, si n'està ocupant algun. Que les cases que acceptin heretges siguin aterrades si són alous, és a dir, si són propietat de la persona que viuen en aquella casa. I si són feus o censals, és a dir, que depenen d'una altra persona, d'un senyor, que siguin atribuïts al seu senyor. I això tant a les ciutats com fora de les ciutats.
el cinquè, per tal d'assegurar que no siguin punits els innocents o els merament calumniats d'heretgia, que solament puguin dictar les penes als bisbes o les persones que en tinguin rebuda plena potestat. És a dir, aquí l'Església pren la potestat de jutjar a les persones una mica amb l'excusa, no sé si diu d'aquesta manera, amb l'excusa de que, clar, el bisbe tindrà prou judici per saber si és heretge o no i evitarà que persones siguin calumniades simplement perquè és un veí que té un problema amb ell i diu no, aquest és un heretge i tal, i d'això, per evitar que hi hagin denúncies falses, doncs això serà controlat per un bisbe. És a dir, els judicis ja no seran aquelles persones nomenades per el senyor, per el rei, sinó que seran l'Església qui jutjarà aquestes persones tingudes com a herètiques. Sisè, que qualsevol persona que empari per qualsevol motiu els heretges perdi tots els seus béns i sigui lliurada a l'autoritat reial pel càstig corporal corresponent. I si són batlles o veguers, poc sol·lícits a vetllar en el compliment d'aquestes disposicions, siguin deposats de llurs càrrecs. I el setè i l'últim, que és el que reafirma una mica la Inquisició, que siguin tramès els llocs suspectes d'heretgia, és a dir, tots aquells pobles que el rumor diu que hi ha heretges, un clergue, assistit de 2 o 3 laics, de 2 persones que l'acompanyin, que hi facin inquisició i que puguin entrar a tot arreu, on convingui. És a dir, carta blanca perquè puguin entrar a totes les cases, remenar, mirar si tenen llibres, si no tenen llibres, què estan fent, etc. I que els negligents, els que no facin aquesta feina, perdin els llurs benefits si són clergues i siguin punits si són laics. Es percep la mà del legislador Ramon de Penyafort en el redactat. Sembla acreditar-ho el fet que poc temps després, en el mes d'abril, això era el mes de gener, del mateix any, 2 mesos després, l'arquebisbe de Tarragona li fa una consulta. Ramon de Penyafort està a Roma i l'arquebisbe de Tarragona li escriu una carta que s'ha conservat la resposta de Ramon de Penyafort sobre quin tractament han de tenir els heretges, perquè ell és el gran especialista en l'heretgia. I per tant ell li diu, i com coneixeré quin tipus d'heretgia comet cada un, no? I llavors ell li respon, es coneix aquesta carta, està documentada. I el bisbe d'Urgell, el 1238, poc temps després, també li demana de quina manera ha de procedir contra els heretges de la seva diòcesi. Urgell és un lloc infestat d'heretgia. Tota la diòcesi d'Urgell, que agafa una part també del comtat de Berga, està ple d'heretgies. Allà hi ha Ramon de Castellbó, que és el gran heretge per excel·lència i el més conegut també de tota la referència. És un noble que va ser la seva filla es va casar amb el comte de Foix i ell era el senyor d'Andorra i una mica precisament per aquest tema que la seva filla es casés amb el comte de Foix, Andorra té 2 coprínceps, un de França per al comte de Foix i un altre d'Espanya per al bisbe d'Urgell. Bé, Ramon de Penyafort es converteix d'aquesta manera en el referent fonamental que té tota l'Església amb tot allò que té a veure amb l'heretgia. Al mateix temps, el papa confirma a l'arquebisbe que seran els frares predicadors, els dominics, i també els franciscans a Itàlia i en alguns llocs d'Espanya també faran inquisició, però sobretot els dominics aquí a Catalunya, els encarregats de portar a terme aquesta inquisició. És a dir, el papa li diu ja no seran els bisbes els que hi portaran aquesta inquisició, sinó els frares predicadors, que són els especialistes, i Ramon de Penyafort és un frare dominic. Durant uns anys es succeeixen les cartes entre el papa, Ramon de Penyafort, i l'arquebisbe de Tarragona per desenvolupar una mica aquesta nova institució que és la Inquisició medieval. Ramon resta 6 anys a Roma. Durant aquesta estada es converteix
en el penitenciari confessor del papa, com ja he dit, i fa una segona versió de la Summa Penitència ampliada. A finals de 1235 torna a Barcelona i s'instal·la al convent dominic de Santa Caterina de Barcelona, un convent que es trobava al costat de la catedral i que va ser, amb l'amortització de Mendizábal, va ser fet laic i ara hi ha el Mercat de Santa Caterina a Barcelona. Aquest convent, promogut pocs anys abans, pel bisbe Berenguer de Palou, es convertirà en la seu central de la Inquisició a Catalunya, per damunt del mateix arquebisbat de Tarragona. Sembla evident que la presència de Ramon de Penyafort a Barcelona i en aquest convent explica clarament aquest fet. Disposem d'un document extraordinari que dona constància de com es portava la Inquisició des d'aquest convent. És un llibre de comptes de comptabilitat, dels anys 1240 i 1241, que es troba a l'arxiu de la Corona d'Aragó i que pertanyia al veguer de Barcelona en Pere Ferrer. El llibre descriu amb gran detall, tota una mena de diversitat de despeses per dur a la ciutat de Barcelona i processar alguns acusats d'heretgia. A les notes preses podem comprovar que els inquisidors del convent de Santa Caterina viatgen per tot el territori català per investigar l'heretgia. És a dir, no són els bisbes o l'arquebisbe de cada lloc els encarregats de fer aquesta inquisició, sinó que els inquisidors ja prenen un paper fonamental a l'ordre dels dominics i la central està a Santa Caterina, Barcelona, i des d'allà s'extén per tot el territori català. Els trobem empresonant a Domènec Baró del Llobregat, un presumpte heretge que finalment és absolt, a un Arnau de Cardona i a una Joana, que van ser capturats també com heretges, anant a fer inquisició a Tortosa 2 vegades, buscant una heretge anomenada Bona de Vilafranca del Penedès, o a la recerca d'uns heretges que es diuen Ermessenda i Bernat del Val a Tarragona, i també anant a Ripoll i a Ribes a buscar heretges. Tot això són notes amb els sous que han de pagar a les persones que van allà, o quan agafen una persona i l'empresonen a Barcelona i ha deixat, per exemple, uns animals per pagar el temps que aquests animals se'ls ha de donar de menjar, a la persona que els ha de donar de menjar, etc. És a dir, és un llibre aparentment anodí, però que ens dona detalls importants com noms i com ens dona una visió de que realment hi havia una institució al voltant d'aquesta Inquisició ja molt estructurada, perquè ja, el rei havia donat ordre de que es mantingués econòmicament tots els treballs que feia aquesta Inquisició. Això assenyala clarament, que des de Barcelona hi ha tota una infraestructura dedicada a perseguir els heretges arreu del país i que la seva jurisdicció abasta, evidentment, a tota Catalunya. Malauradament, no disposem de cap llibre inquisitorial que s'hagi conservat, o no s'ha trobat encara, que doni compte dels interrogatoris dels heretges i les poblacions a les que pertanyien i les sentències imposades. Però sabem amb certesa que van existir aquests llibres. Així ho explica en Pedro Vidal en un manuscrit castellà del segle XVIII procedent del convent de Santa Caterina i que es troba actualment a la Universitat de Barcelona, on van anar part de la biblioteca d'aquest convent. Aquest escrit diu així en castellà, en un castellà antic. En el Archivo de Tarragona, evidentment de l'arquebisbat de Tarragona, i permeteu-me posar la imatge, de Tarragona, ja m'he passat, aquest és l'arquebisbat de Tarragona. En el Archivo de Tarragona se hallan muchos libros llenos de sentencias contra herejes dadas por, i després anomena tota una sèrie d'inquisidors, uns quants, Fray Arnaldo de Barberán, Arnau de Barberà, Fray Pedro de la Cadireta, Pere de la Cadireta, Fray Guillermo de Barberà, Fray Maquesio, Fray Ponce de Planedis, Fray Pedro de Atenas, Fray Ponce de Villanueva, Fray Berenguer de Mayor
i Fray Nicolàs Company. És a dir, en total, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 inquisidors que es dedicaven a dictar sentències, a fer els judicis i a dictar sentències contra aquests presumptes heretges. Evidentment, la Inquisició a Catalunya no era un tema menor. Si hi havia només 10 inquisidors, cada un podia portar una munió de judicis contra aquests inquisidors al llarg dels anys i, per tant, la Inquisició, tot i que no hi ha moltes proves documentals, va ser un fet concret i real. Encara que només sigui perquè sabem que hi havia 10 inquisidors i sabem els seus noms que feien aquest treball aquí a Catalunya. Cap a 1242 es celebra un nou concili a Tarragona, en presència de Ramon de Penyafort, aquesta vegada, en el que s'estableix per primera vegada un directori inquisitorial, el primer de la història, que servirà de model durant molt de temps pels procediments inquisitorials d'arreu del món. Aquest manual de la Inquisició n'hi van haver diversos, el més conegut és el manual de Bernat Guy. Bernat Guy era l'inquisidor que surt en la pel·lícula El nom de la Rosa, o en el llibre del nom de la Rosa, d'Umberto Eco, i ell va escriure un manual d'inquisidor ja al 1325-28, molt més tard, quasi 100 anys més tard, que aquest manual de l'inquisidor que es va escriure a Catalunya sota la presència i probablement redactat, o almenys en la seva forma final, per Ramon de Penyafort. Per la importància d'aquest document, us voldria fer una lectura dels diferents tipus de delicte que s'estableixen en aquest manual entorn de l'heretgia. Aquella pregunta que li feia a l'arquebisbe de Tarragona al començament, 2 mesos després d'establir, escolta, com distingiré quins tipus d'heretges hi ha a Catalunya, quines heretgies, com puc saber quin és un i quin és altre? Perquè, clar, en funció de quin tipus d'heretge sigui, tindrà una pena o una altra, no? Aquest és el llistat. Veieu aquí a la pissarra un resum molt concret, jo us el llegiré, tal com surt el text original que s'ha conservat, aquest manual que s'ha conservat. Diu el següent: pot ser dit sospitós d'heretgia qui ha escoltat la prèdica o la lliçó dels encebatats o heretges. Els encebatats eren els valdesos, moltes vegades que es confonien amb els càtars, i els deien encebatats perquè portaven unes sandàlies i era una manera que els coneixia. O qui s'asonolla pregant per ells, o qui s'ha basat en ells, o qui ha cregut que són bons homes, o ha fet altres coses que probablement podrien induir a sospita. Aquests són sospitosos d'heretgia, per tant ja són jutjats. Potser seran alliberats, però d'entrada han de passar pel Tribunal de la Inquisició, que s'ha nomenat, i han de ser jutjats. Considerem amagadors els que han vist heretges a la plaça o a casa o en un altre lloc. Han sabut que ho eren i no els han denunciat, tenint l'oportunitat de fer-ho, a l'església o al justicier, o altres que podrien i voldrien capturar-los. És a dir, tu vas per Reus i veus aquella persona i aquella persona t'explica una cosa i tu dius, ostres, aquest sembla que el que diu és una heretgia, va contra la norma de l'església. Si tu allò que t'ha dit aquella persona no vas i ho denúncies, tu ja ets sospitós de ser un amagador de l'heretgia. I per tant, també seràs jutjat per amagador. I tindràs una condemna. Potser et prenen tots els béns, et posen una creu groga, etc. Considerem ocultadors, una altra fórmula d'heretge, una altra manera de ser heretge, els que han fet un pacte de no denunciar els heretges o els encebatats, o altrament han procurat que no siguin denunciats. És a dir, és una pena encara més greu. Encobridors, els que conscientment 2 o 3 o més vegades han rebut heretges o els encebatats a casa seva o en un altre lloc. Tinguem en compte que aquests heretges, aquests presumptes heretges, tenien família i potser anaven a veure
una família que vivia a un altre poble i es quedaven a dormir o es quedaven a menjar a casa d'aquesta família. Aquesta família, que potser no era heretge o no seguia les seves creences, era acusada com a encobridora d'aquests heretges si no ho denunciava. Receptors són els que ho han fet una vegada. Considerem que el refugi és la casa o l'hostal on els heretges s'han aplegat 2 o més vegades per predicar, per conservar o per pregar, o també on els heretges s'hostatgen diverses vegades. És a dir, aquell que té una casa i que dona entrada als heretges, és considerat un receptor. Defensors, els que conscientment defensen els heretges, de fet o de paraula, o amb qualsevol enginy, a les seves terres o també en un altre lloc, per tal que l'Església no pugui exercir el seu deure d'extirpar la pravitat herètica. I per últim, relapses, aquells que després d'haver abjurat i renunciat a l'heretgia, retornen a la prístina creença de l'heretgia. Per cada un d'aquests tipus relacionats amb l'heretgia, el manual estableix una pena diferent. Us en fem un tast, només un tast. El document és bastant extens i aquí seria pretensiós voler-lo llegir tot, però m'agradaria fer-vos un tast perquè veieu el to de l'època i el tractament que els hi donen, el tipus de pena que li donen a aquella persona que pot ser acusada de sospitós d'heretgia, de receptor, d'encobridor o de relapse. Per la seva banda, els creients en els errors dels heretges, és a dir, no els bons homes o les bones dones, que aquests evidentment són cremats, sinó aquells que creuen, que escolten aquests bons homes i que d'alguna manera diuen home, aquest és un bon home i el que diu veritablement em ressona, sento que forma part de les meves creences també. Aquests creients en els errors dels heretges que facin solemne penitència d'aquesta manera, que en la següent festa de Tots Sants i en el primer diumenge d'Advent i en els dies de Nadal del Senyor, de la circumcisió, de l'Epifania, de Santa Maria de Febrer, de Santa Eulàlia, de Santa Maria del mes de març i durant tots els diumenges de Quaresma que vagin en processons a la Seu, a la catedral, i allà, descalços, amb bragues i camisa, despullats, siguin públicament disciplinats. Disciplinar era assotar amb un fuet o amb tires de cuir com a mètode de correcció de la conducta. Que siguin públicament disciplinats pel bisbe o un sacerdot i així es reconciliïn amb l'Església. Però hi ha més. I el dimecres, a l'inici del desuni, que vagin de manera similar a la Seu i estan de la mateixa manera i segons la forma del dret, descalços i amb bragues de camisa, que siguin expulsats de l'Església i romanguin fora durant tota la Quaresma, però tanmateix a les portes de l'Església i que des d'allà escoltin l'ofici. I que el dia del sopar del Senyor estiguin descalços i amb bragues de camisa davant les portes de la Seu i que aleshores es reconciliïn amb la Santa Església segons els preceptes canònics i que portin perpètuament 2 creus al pit que no siguin del mateix color i que les portin de tal manera que puguin ser vistos solemnement com a penitents. És a dir, els marquen, com feien els jueus amb l'estrella de David als nazis a la Inquisició. Això no ho van inventar els jueus, sinó la Inquisició medieval ja ho feia. Havien de portar un vestit amb una creu groga a Occitània, aquí diu amb 2 creus de 2 colors diferents, i això els identificava com a heretges. I els podien tirar pedres, els podien escarnir, amb ells d'alguna manera els volien expulsar, diguem, de la comunitat. Durant aquest temps, en Ramon de Penyafort, no només es converteix en l'inquisidor general del regne, sinó que també és confessor del rei Jaume I i el seu conseller. A partir de llavors, la Inquisició s'intensifica, pel que sembla, pels documents de l'època que s'han pogut conservar, sobretot a l'arxiu de la Corona d'Aragó. Tenim, per exemple,
Les declaracions que fa Joan d'Àvia i Arnau de Bretós de Berga al 1238 i 1244, respectivament, que expliquen amb una gran quantitat de detalls el desenvolupament de les petites comunitats càtares establertes a Lleida i a les comarques de l'Alt Camp i del Priorat. Tot i que no es conserven els interrogatoris ni les sentències inquisitorials, en aquest arxiu de la Corona d'Aragó es troben alguns documents que fan referència a aquestes inquisicions. Us en dono alguns exemples de la província de Tarragona, que és el que una mica per la proximitat podeu reconèixer millor. El 1258, Jaume I ordena al batlle de Lleida que cobri les multes imposades als habitants de les muntanyes de Prades, acusats d'heretgia, i que pagui, amb el que cobri d'aquestes multes, a Berenguer Arnau d'Anglesola amb la recaptació feta. I el 1260 lliura, amb un document també, uns béns confiscats per heretgia al terme d'Arbolí a Pere d'Oliola i a la seva dona, considerats heretges. A Prades, a començaments de 1262, es concedeix al notari de la Inquisició Bernat de Costa els béns que Pericó de Butzenit i la seva dona, heretges fugitius, no es van poder agafar, tenien a Prades. I l'abril del mateix any ratifica totes les vendes dels béns confiscats als heretges que ha fet Ramon Andreu de Prades per ordre de l'inquisidor, a la mateixa regió de les muntanyes de Prades. I el 4 de setembre següent concedeix a Joan de Tàrrega els béns confiscats a Pere de Segarra a Arbolí i el mas que Pere Català tenia a Cornudella, ja que els dos havien estat condemnats com a heretges. I 2 dies després lliura a Guillem de Perpinyà les propietats que Bernat Lorda i Joan de Segura, condemnats com a heretges també, tenien al terme d'Arbolí. La Inquisició també treballa intensament a les comarques de l'Alt Urgell, la Cerdanya i Berga. Els frares predicadors, Pere de la Cadireta, que van perseguir i van cremar, el van apedreçar fins a morir, una mica per tota la Inquisició que feia en tota aquella regió, i després per aquest fet és considerat un sant home. Guillem de Calonze i Ferrer de Vilarrosa i Pere d'Atenes són encarregats de fer la Inquisició en tot aquest territori. I així tenim el 1255 com l'arquebisbe de Tarragona escriu a Ramon de Penyafort i al prior del convent de predicadors de Barcelona informant-los de la Inquisició que es porta a terme contra els heretges de Berga. Molts d'ells són empresonats a Tarragona, probablement a la Torre dels heretges. A tota aquesta regió de Berga estava plena d'heretges, inclús tenim un document, un dels pocs documents que s'ha conservat en català antic, en què dona compte que el poble de Gósol, que és un poble d'aquesta zona, al costat de Berga, tota la població és herètica. Bé, doncs aquests heretges són agafats i empresonats aquí a l'antiga Torre dels Heretges, que em sembla que encara és un lloc que es pot reconèixer, a fora l'antiga muralla de Tarragona. Avui ja no es conserva, però hi ha referències del lloc on estava situada. Allà són empresonats tots els heretges que es troben, perquè després els jutjarà la Inquisició. El 1258, el convent de predicadors de Barcelona i en presència del rei Jaume processen com a heretge, estic corrent molt i això no va així, processen com a heretge a Ramon Josa del Cadí i el 1269 a Arnau de Castellbó i a la seva filla Ermesenda, mare del comte de Fos, que van ser condemnats com a heretges aproximadament 40 anys després de la seva mort i els seus cossos van ser exhumats i cremats. Per què la Inquisició exhumava 40 anys després de la seva mort aquests cossos d'heretges? No, perquè ells consideraven que el dia del judici final
els cossos de les persones que havien mort ressuscitarien i, per tant, si cremaven aquells ossos ja no podien ressuscitar, eren expulsats, el que avui diríem, a les tenebres exteriors, és a dir, ni tan sols tenien l'oportunitat de ser jutjats en el judici final. Fins a aquest punt era, diguem, estricta o dura o cruel la Inquisició en aquella època. És a dir, ells consideraven que un heretge no tenia dret ni tan sols a ser jutjat a l'hora del judici final, i per això cremaven els seus ossos, perquè ells consideraven que en la resurrecció dels morts aquests ossos ressuscitaven. Hi ha un text molt curiós, i em surt una mica de la conferència, però jo crec que és molt interessant. En el Manual d'Inquisidors de Bernat Guy, del que us he parlat, hi ha una referència que Bernat Guy fa d'una manera irònica, però que avui podria ser molt actual i molt coherent en el pensament modern, que ve a dir alguna cosa així, no? Dic la referència de memòria, per tant, perdoneu si no és exacta. Diu, i aquests heretges, fixeu-vos fins a quin punt són forassenyats, que consideren que a l'hora del judici final no ressuscitaran amb cos, els seus ossos no ressuscitaran, sinó que ressuscitaran amb cossos espirituals. És a dir, que el que ressuscita no és el cos físic, sinó l'esperit que està en tots els éssers humans. Es parlaven, en realitat, en la filosofia càtara es parla molt clarament que l'home és un ser dual. Té un aspecte material, mortal, temporal, que és el nostre cos, la nostra personalitat, hem nascut un dia i morirem un altre dia, però també té una xispa espiritual en ell. Per la nostra ignorància, aquesta xispa espiritual no pot desenvolupar-se i nosaltres entreguem, diguem, tota la nostra sensibilitat cap al món exterior, cap al món temporal. I ens lliguem en aquest món temporal i no deixem que aquest aspecte espiritual que està en tots els éssers humans pugui desenvolupar-se. Els càtars el que d'alguna manera portaven amb la seva filosofia, amb la seva ensenyança, amb el que ells en deien l'entendència del bé, era precisament explicar com tots teníem aquesta essència espiritual i seguint el camí cristià, el veritable camí cristià que expliquen els evangelis, aquesta essència espiritual pot desenvolupar-se i pot d'alguna manera despertar el seu ser espiritual en cada un d'ells. Bé, és una cunya que fico a la conferència, perdoneu. S'entreveu, en aquest cas, també de l'exhumació d'aquests cossos i en aquesta pràctica inquisitorial també de cremar els morts, també, no només els vius, sinó també els morts, perquè no quedi res d'ells. Es veu també la intervenció de Ramon de Penyafort. I això no només per la distinció dels diferents tipus d'heretgia del que he explicat i per una mica tota aquesta visió tan antiga de com s'havia de tractar l'heretgia, però Ramon de Penyafort té un altre aspecte, que és l'aspecte de legislador, és a dir, d'establir una sèrie de lleis, de normatives que d'alguna manera regulin tot això. I en aquest sentit, des d'una perspectiva, diguem, més externa, també podríem dir, ell va ajudar molt a que els judicis tinguessin també els seus defensors i tinguessin també a la seva part, diguem, de comprovació. És a dir, Eberhard de Steinfeld, en la carta que us he llegit al començament, parla que hi ha uns heretges i tal, i diu, i es comporten com a màrtirs, perquè quan el poble va, els agafa i els va cremar, en lloc d'entrar cridant de dolor i de sos, es posen a cantar i a resar, però estan ben tranquils, entren al foc com si fossin els màrtirs dels primers temps del cristianisme, no? I diu, i esclar, això ens sorprèn, què hem de fer, no? És a dir, que la crueltat que hi havia en els senyors feudals de l'època era molt més cruel probablement que aquesta Inquisició en què hi ha,
com a mínim un judici, escolten a la persona, per això hi ha les declaracions, i el bisbe, els jutge, en aquest cas, té l'oportunitat o la possibilitat inclús també de valorar el criteri del tipus d'heretgia que hi ha i tal. És a dir, tota aquesta feina, diguem, d'ordenació de qui són heretges, del tipus de penitència i d'això, està feta per un legislador. I aquest legislador és Ramon de Penyafort. I això, d'alguna manera, també va ajudar una mica a que, de mica en mica, també aquest procediment legislatiu fos cada vegada més acurat al llarg de la història a la societat occidental. Així, el papa Innocenci IV escriu al bisbe de Lleida i a l'arquebisbe de Tarragona, el 1248 i el 1252, atorgant-los la facultat d'alliberar aquells heretges que vulguin tornar al si de l'Església. És a dir, la possibilitat que, independentment de la pena que tinguessin i dels vestits que haguessin de portar, no haguessin de tenir presó ni perdessin els béns i d'això, aquesta oportunitat, el papa va dir als bisbes que podien atorgar, quan ells ho veguessin necessari, aquest perdó, sempre que volguessin tornar al si de l'Església. I tenint en compte que si retornaven a l'heretgia eren considerats relapses i després eren cremats, clar. I el propi Jaume I acorda la possibilitat de perdó als ciutadans de Lleida que es penedissin. Lleida va ser un lloc molt important i tenim bastants documents que la ciutat de Lleida va ser un focus important on hi havia diferents comunitats d'heretges, inclús el que l'Església Romana anomenava heresiarques, és a dir, el que avui en podríem dir bisbes càtars, que podien ordenar com a perfectes, atorgar el consolament a aquelles persones que consideressin dignes. Hi ha constància, a més, de noves intervencions de la Inquisició a terres de l'Alt Camp i del Priorat, així com a les terres de Morella, als anys 60 del segle XIII. Aquesta documentació demostra l'activa intervenció de la Inquisició a la Corona d'Aragó durant el regnat de Jaume I. I no podem dubtar del paper que van tenir els frares predicadors durant aquest temps i el seu representant més il·lustre, que seguia visquent al convent de Santa Caterina, Ramon de Penyafort. L'envergadura de la Inquisició a Catalunya va arribar a ser tan gran, que el 1248 el papa Innocenci IV demana al prior provincial dels dominics i a Ramon de Penyafort que busquin inquisidors a la Corona d'Aragó per portar-los a la província de Narbona. I el mateix dia escriu a l'arquebisbe de Narbona perquè li facin arribar a Ramon el manual d'inquisidors que fan servir a la seva diòcesis. Tot això fa palesa la importància que va tenir aquesta figura, Ramon de Penyafort, en el desplegament d'aquesta Inquisició medieval, de la que Catalunya va arribar a ser un referent, no solament per altres països europeus, sinó molt especialment també per la pròpia Occitània, el lloc on s'havia creat i on més es va desenvolupar aquesta institució. És a dir, trobem que a Occitània van molts inquisidors catalans a fer la Inquisició a Occitània, perquè ells han tingut un aprenentatge i una experiència molt més sòlida, tot i que hi ha molts més heretges a Occitània, han tingut un fort aprenentatge de com s'ha de fer aquesta Inquisició aquí, gràcies una mica a la figura de Ramon de Penyafort, que ha establert tota una sèrie de normatives i un manual concret que no existirà a Occitània fins al segle següent. Quan mor Ramon de Penyafort, el 1275, Ramon de Penyafort probablement és de les poques persones que entre els segles XII i XIII va viure més de 95 anys. 95 anys. L'edat mitjana que en aquella època no crec que rebaixés els 40 anys. Ell en va viure 95 anys. Podeu imaginar la tasca i el coneixement que aquesta persona va adquirir al llarg de tot aquest temps. Va morir un any abans que el rei Jaume I. I la feina més grossa sembla feta.
És a dir, a partir d'aquell moment no trobem documents, molt pocs documents de la Inquisició a l'arxiu de la Corona d'Aragó que parlin d'aquesta Inquisició. Durant els anys següents, fins a finals del segle, molt poques són les referències d'aquesta Inquisició i de l'heretgia. Haurà d'esperar-se el revifament del catarisme al comtat de Foix amb la figura de Pere Utier, perquè tinguem constància de nou de la Inquisició amb la captura l'any 1323 de la comunitat de creients que s'havien establert a Castelló al voltant de Belibasta. Les declaracions que van fer a Lleida, aquesta comunitat, els que van detenir, no a tots, que van detenir a Lleida, ens han deixat una petita perla de la filosofia càtara, i amb això acabo, amb una oració que el pastor Joan Mauri va dir en occità i que l'escriba va transcriure literalment sense traduir-la en llatí. És a dir, imagineu-vos un tribunal de la Inquisició com aquest, un escriba bas, el sospitós d'heretgia al davant i els inquisidors fent-li preguntes per jutjar-lo i demanar-li, bueno, vostè això i allò, i l'escriba, evidentment, els jutges i la persona que tenia al davant parlaven en català, perquè era territori de Catalunya, o amb occità, amb la llengua vulgar, si era Occitània, i l'escriba ho escrivia tot en castellà. En el document que us presentaré ara, quan l'escriba no coneixia exactament el sentit de les paraules que es deien, ho escrivia tal com ho sentia. De manera que dins d'aquest registre de la Inquisició, que està tot en llatí, trobem expressions, normalment expressions que tenen a veure amb la filosofia càtara, o en aquest cas una oració completa, o quasi completa, tota en occità. I jo crec que és important que també la pugueu sentir, jo us la llegiré en occità, i aquí us sortirà en català perquè pugueu entendre una mica el que llegeixo, perquè és una manera també de germanar els dos pobles que una vegada van ser germans i que una vegada van constituir una gran nació. I l'oració és aquesta. Paiga sant, Déu de Troyer dels bons esprits, qui any no falist, ni mentist, ni a res ni dubtés, per paó d'amor aprendre el món de Déu estrany. Car nos no hem del món, ni el món no és de nos. E dóna-nos a conèixer çò que tu coneixes, et amar çò que tu ames. Farisiens enganadors, que estats a la porta del regne, abaidats aquells que entrar hi voldrien, e vosaltres no hi volets, perquè prec el Paire Sant de bons esprits, que ha poder de salvar les àmmes, e per bons esprits fa granar e florir, e per raó dels bons dona vida als mals, e farà mentre que hi vaia el món dels bons. I aquí és el final. Moltes gràcies per la paciència. Sí. Bueno, evidentment, ara ja la segona part tenim un company d'aquí, del Cercle de Lectura, amb un micròfon a la mà. Totes aquelles preguntes que tingueu i totes aquelles intervencions que vulgueu fer, ara és l'oportunitat i m'agradaria molt poder participar en un col·loqui realment obert per tots. Bé, bona nit. Bona nit. Senyor Berga, moltes gràcies per haver vingut a fer l'explicació que ens ha fet. Una explicació molt completa, molt profunda, molt informada i, per tant, ara hem de pair moltes de les coses que ens ha dit perquè n'ha dit moltes. Jo tinc dos dubtes. Una, la paraula càtars, d'on ve? Perquè també se'ls diu bons homes. I, bueno, bàsicament aquestes dues. Sí, molt fàcil. Molt fàcil, una pregunta molt fàcil, però per una persona com jo, molt extensa. A veure, la paraula càtars no va sorgir a Occitània, va sortir d'uns sermons que va fer
un bisbe d'Alemanya que va fer tota una sèrie de sermons que després han quedat conservats com a llibres, que és Sermons contra els càtars. La paraula càtars ve del grec, que significa pur, però era una paraula utilitzada a l'edat mitjana en un sentit despectiu. Aquest sentit despectiu el podem trobar molt clarament expressat a Isidor de Sevilla, que al segle VII va escriure un llibre d'etimologies en el que en diferents capítols anava definint les etimologies de diferents temàtiques. Cada capítol era una temàtica. Ell va dedicar un capítol a les heretgies que hi havia en aquella època o que hi havia hagut als primers temps del cristianisme. I ell allà defineix el terme de càtars com després a l'edat mitja s'agafa una mica com a imatge d'aquestes heretgies que hi van haver als primers segles del cristianisme. I allà, més o menys, ja dic, no puc ser exacte amb la transcripció del que diu les etimologies, però més o menys ve dir els càtars, aquells que es consideren purs, més purs que els altres, no? Com volent dir aquesta gent que és tan vanitosa que es considera pura i que per això s'anomena càtara, enfront dels altres que som impurs, no? Que som immundos. Aquest senyor alemany, aquest bisbe alemany, d'alguna manera, quan va aparèixer aquests heretges a l'edat mitja, el que va fer va ser buscar referències antigues. I les referències antigues no només era Sant Agustí, que també va fer molta referència a l'Ireneu de Lió, a tots els moviments gnòstics de la primera època, sinó també probablement a les etimologies d'Isidor de Sevilla, que hi havia aquest nom, i ell va utilitzar aquest nom de càtars una mica també en aquest sentit despectiu, no? És a dir, aquells que es consideren més bons cristians que nosaltres i que es consideren més purs que els altres i que per això s'han separat de l'Església perquè es consideren l'èlite del cristianisme i d'això. Però aquesta paraula càtara no és una paraula utilitzada comunament a tot el territori europeu. Es va utilitzar a Alemanya. Alguns autors italians, que hi havia molta relació amb el Sacro Imperio, amb el Sacre Imperi alemany, van utilitzar aquesta paraula, però el que és a Occitània i a França no els coneixien com a càtars. Utilitzaven diferents noms, tessidors, un grup de tessidors, d'heretges tessidors, albigesos, i probablement a Occitània la paraula que surt més per denominar el càtar, i que és una paraula que jo he buscat en el diccionari de Joan Coromines i que m'ha cridat l'atenció també, la paraula que més utilitzen per definir els càtars era heretge. És a dir, tots els diferents moviments herètics tenen el seu nom, normalment que prové d'un fundador. Els valdesos és de Pere Baldo, Pere Valdès, els dulcinians de Dolcino, és a dir, els bogomils de Bogomil, és a dir, tots tenen un fundador. Els cristians de Crist. Hi ha una figura fundadora que funda aquesta heretgia. El cristianisme és una heretgia del judaïsme. Podríem considerar-la una heretgia del cristianisme. És a dir, aquest fundador és el que d'alguna manera marca un marc diferent, per tant és una desviació, que és el sentit original d'heretgia, una desviació del tronc comú que fins a aquell moment era el tronc de referència d'una determinada creença religiosa. Aquests heretges consideren que hi ha llibertat de pensament i pensen diferent, i creen una rama diferent, amb un pensament diferent a aquest tronc comú. I a la paraula heretge és la paraula que utilitzen quasi tots els llibres de sentències inquisitorials per definir els heretges càtars. Parlen d'encebatats i parlen d'heretges. I els heretges diuen, a vegades diuen són bons homes, com aquí també, però normalment es parla d'heretges. I el diccionari de Joan Coromines ens diu la paraula heretge, tal com la coneixem avui, prové de l'occità.
És a dir, perquè l'hereticus llatí es va convertir en heretge en llengua vernàcula i aquesta paraula d'heretge va passar al català i va passar al castellà a partir de la primera utilització d'aquesta paraula en llengua vernàcula occitana. És a dir, que ja aquesta paraula probablement va ser presa pels inquisidors i la van adoptar amb un sentit diferent que tenia originàriament, molt més pejoratiu del que significava en un principi la paraula herètica, hereticus, en llatí. Em sembla bé que deixem per si hi ha altres Sí. paraules, per no fer massa tard. Em sembla bé? Està bé la resposta? I el tema de bons homes i bones dones, el poble, ells no es van anomenar mai càtars, es van anomenar cristians, veritables cristians, els bons cristians, enfront de l'església romana que deia que era la sinagoga del Déu estrany. Eren seguidors del Déu estrany, seguidors d'aquest món. I ells es deien cristians. Però el poble, una mica per l'exemple que donaven, els hi deia bons homes i bones dones. Podien confiar en ells. Per això és d'allò. Os voy a comentar que el problema que tiene Eduard es que sabe masa. Qualsevol cosa l'amplía a l'infinito. Bé, bona nit. Bona nit. Això de l'heretgia va arrossegar molts nobles d'aquella banda. Sí. Tolosa, Trencabel, els Foix... Tota aquesta gent pertanyia a l'establishment. Tenien molt a perdre. Sí. No sé com es van ficar en aquest embolic i més aviat van sortir malparats. Com va ser això? Haurien de ser més aviat conservadors i mantenir-se dintre de l'establishment i no ficar-se en aquesta aventura. Sí. Aquí és important també que entengueu, no sé si coneixeu gaire el tema del catarisme, i em perdonarà si parlo una mica massa. Quan parlem de càtars, hem de distingir dos tipus de càtars. Ramon de Penyafort en distingeix molt més, jo en voldria només distingir dos. Una cosa són els creients amb la filosofia, amb l'entendència del bé que deien, és a dir, amb les ensenyances que donaven els veritables càtars. Aquests creients també eren considerats càtars per la Inquisició. Entre ells hi havia molts nobles. I una altra cosa són tots aquells que han rebut el consolament. Quina diferència hi ha? Aquells que reben el consolament entren en el que avui podríem dir-ne l'ordre sacerdotal. Ells no es consideraven sacerdots de res. Ells consideraven que quan rebien el consolament el que rebien era el seu esperit. Aquell esperit que us he dit que tots tenim com a xispa d'esperit present en nosaltres i que en realitat està completament desenvolupat en el cel del Pare Sant, en la terra del Pare Sant. Quan tu has fet tot un procés d'iniciació, diguem, d'ensenyança i d'aprenentatge del que és aquesta filosofia i també d'abstinència, de treball, d'oració, és a dir, complint tota una sèrie de requisits, evidentment, tu finalment pots rebre aquest consolament. Ets digne de rebre aquest consolament. I aquest consolament t'obliga a mantenir aquesta puresa, diguem, que tu has fet a través del desuni, a través del d'això, a mantenir-la al llarg del temps perquè aquest esperit pugui mantenir-se amb tu. Aquests homes eren el que després l'Església Catòlica, no ells, anomenaven perfectes. Els perfectes eren aquelles persones que predicaven l'ensenyança càtara, diguem, per d'alguna manera recordar o per despertar aquesta enyorança de l'esperit que està present en tots els éssers humans i que hem oblidat perquè estem en un món temporal en el que tot és temporal. Llavors, ells predicaven per tot el poble mentre treballaven, per això eren teixidors o eren ramaders i anaven d'un lloc a un altre, o eren comerciants i aprofitaven els pobles, les cases dels nobles, les coves, tots aquells llocs possibles on ells podien predicar aquesta ensenyança cristiana. I la gent que els creia es convertia en creient. I el creient no tenia obligació ni de ser vegetarià, com eren els perfectes, ni de tenir una abstinència sexual, com tenien els perfectes,
ni d'això. Molts nobles que veien aquests perfectes i que els acollien i que veien que no només eren una bona gent, sinó que era gent molt instruïda, utilitzava és a dir, encomanava aquests perfectes, per exemple, a l'ensenyança dels seus fills, com va fer el vescomte de Carcassona, el Trencàvel. És a dir, el Pere de Sassac, que era un perfecte càtar, era el mestre dels fills del noble del vescomte de Carcassona. I aquests nobles acollien aquests perfectes perquè ells veien que portaven un benefici al poble. I no només portaven un benefici, sinó que, a més, els ajudaven, no eren contrincants de la noblesa feudal d'aquella època, que tenia el seu territori, que tenia també els seus impostos i cobrava els seus deumes i els feus que tenia, que deixava els camperols i els artesans del poble. Ell cobrava un benefici de tot això. L'Església es va convertir molt ràpidament, en aquella època, com he explicat també a la conferència, en un altre senyor feudal. És a dir, els grans monestirs de l'època tenien terres molt grans que moltes vegades eren herències o inclús mateixes donacions de nobles, i quan tenien tot aquest poder immobiliari també cobraven els seus impostos, els seus delmes, i lògicament això empobria la població i perjudicava els nobles que no podien cobrar tant. Per tant, és a dir, el fet que els càtars fossin ben acollits a Occitània és perquè el sistema feudal que hi havia a Occitània era molt diferent del sistema feudal del nord d'Europa, era molt més romanitzat, molt més extens, eren petits senyors que a més inclús hi havia famílies que tenien en propietat, els fills tenien en propietat el mateix territori i per tant s'havia de repartir tot això. I els càtars no només era gent que treballava i que predicava una bona ensenyança, una ensenyança cristiana, sinó que a més no demanaven impostos ni cobraven per tota la feina que feien. I això va fer que els apoyessin. I què va passar? Que evidentment el poble, aquests bons homes, els considerava els seus iguals. És a dir, ells no veien. Hi ha una anècdota que li he explicat abans a Àngel, que surt a la Croada del Vigesa i a la pel·lícula Bogre, que seria molt interessant que la poguéssiu veure aquí, una anècdota que està relatada en el llibre de la Croada del Vigesa, que és un col·loqui que es fa a Carcassona, en els primers temps abans de la Croada del Vigesa, es fan tota una sèrie de col·loquis per debatre intel·lectualment entre els teòlegs catòlics, els grans coneixedors de la doctrina catòlica, i valdesos i càtars al mateix temps, per poder veure, per poder una mica amb aquests diàlegs, amb aquests col·loquis, poder una mica establir què pensa cadascú. En un col·loqui d'aquests, a Carcassona, si això hagués passat a Alemanya hauria acabat diferent, però a Carcassona hi ha aquest col·loqui, parlen tots, i al final el rei Pere diu: és evidentment, aquests homes són heretges. I quan acaba això, se'n van tots a casa seva tranquils. No passa res. Hauríem de saber amb qui se l'estaven jugant, no? No, perquè per ells l'heretgia era simplement formava part de la llibertat de pensament que hi havia a Occitània. El papa, sí, clar, evidentment, el papa, darrere de tot això, clar, evidentment, com que aquests col·loquis no van tenir èxit, cada vegada va anar augmentant la pressió per d'allò, però aquesta pressió, és a dir, va arribar un moment, perquè també, a veure, no tot era flors i violes, a Occitània, és a dir, entre els nobles també hi havia baralles entre ells, el comte de Tolosa no es podia veure ni amb el rei Pere, encara que eren família, perquè estava casat en segones núpcies amb la germana del rei Pere, ni amb el vescomte de Carcassona, que tenia un territori molt ampli. Hi havia rencilles, hi havia baralles entre ells i d'això, i no s'acabaven de posar d'acord. I, per tant, quan el papa crida la Croada del Vigesa, el primer que fa és demanar als templers que participin en aquesta croada, perquè són els
els defensors de la fe catòlica, no? I els templers el que li diuen és nosaltres no lluitem contra cristians i es neguen a participar-hi. Llavors va el rei de França i li diu, escolta, m'has d'ajudar perquè, clar, jo sóc el poder eclesiàstic però no tinc tropes, has de venir a ajudar-me a fer una croada contra aquests càtars que estan en aquest territori. I el rei de França li diu, escolta, el comte de Tolosa és família meva, són parents, es casen entre ells germans i germanes, i és el meu parent, jo no lluitaré contra el comte de Tolosa de manera directa. Llavors el papa busca a mercenaris. Hi ha un noble que ha participat a les croades d'allò, que és Simón de Montfort, que s'apunta, i s'apunten mercenaris alemanys i mercenaris del nord de França, s'apunten diferents mercenaris i comencen la croada albigesa. Aquesta croada comença inclús el comte de Tolosa, que té por una mica de que l'afecti aquesta primera croada contra els càtars, per anar a buscar càtars. El comte de Tolosa va a rebre els mercenaris que participen a la croada amb tropes també, és a dir, per participar també en aquesta croada, però quan veu el panorama se'n retira i se'n va, se'n torna al seu territori. Aquests croats arriben a Besiers, i a Besiers diuen ens heu d'entregar tots els heretzes que teniu a la ciutat. I la comuna de Besiers, els cònsols de la ciutat de Besiers, diu nosaltres no us entregarem a cap ciutadà de la nostra ciutat, perquè són ciutadans de la ciutat. És a dir, la concepció que tenen és diferent a la concepció que podien tenir al nord d'Europa. Per ells, aquella gent, aquella bona gent, aquells bons homes i bones dones, eren ciutadans, eren veïns del seu poble, i encara que pensessin diferent, eren bona gent, no eren persones conflictives, tot el contrari. Per tant, ells d'alguna manera es van posar a favor i van decidir no obrir les portes als croats perquè poguessin agafar o no van entregar aquests ciutadans de Besiers que eren càtars. I sabem una mica, la història ens diu, la famosa frase què hem de fer, com reconeixerem qui són càtars o no. L'abat diu, mateu-los a tots, que Déu ja reconeixerà els seus. Els que siguin bons ja aniran al cel. I els altres ja els haurem matat, ben matat. Continuem amb les preguntes, sisplau. Sí, perdó. Bueno, un parell de coses. La primera és el tema de l'etimologia d'heretge, ja hem parlat diverses vegades. Sí. L'has expressat molt bé, però jo aniria una mica més lluny. La paraula heretge ve del grec i el que significa és la persona que tria en llibertat. Llavors això jo crec que és important en aquesta qüestió. I l'altre tema, una mica el que parlàveu de la noblesa occitana. El que va passar, la croada que va passar a Occitània no va ser només una guerra religiosa, va ser una guerra econòmica. Territorialment, França volia ocupar Occitània i els mercenaris volien una guerra de saqueig. És per això que m'estranya que els nobles aquells no s'ho veiessin vindre, no veiessin que estaven jugant amb foc. No sé, m'estranya, no? Bueno, posem-nos a la ciutat, posem-nos avui. És a dir, ara imaginem que, o posem-nos en el segle XX, als anys 40, i invadeixen el teu país. Amb l'excusa de buscar, perquè en principi era una excusa també. És a dir, el rei de França no volia lluitar directament, però era un territori cobejat per al rei de França, és a dir, ampliar les seves terres a un país tan ric com Occitània i que ell pogués ser realment el rei també de tot aquest territori era important per ell. El que passa que no es volia enfrontar d'una manera directa. El papa li avançava la feina, per tant ho cobejava. Llavors invadeixen el teu territori, tu què fas?
tu ets el noble que has de defensar aquest territori. Per què Pere el Catòlic, que és nomenat catòlic l'any abans perquè ha vençut a les naves de Tolosa i és el gran vencedor de les naves de Tolosa, i el nomena el papa, el Pere el Catòlic, perquè participa a favor dels nobles occitans? Perquè hi ha una llei feudal que diu que, és a dir, tu tens vassallatge dels teus nobles a canvi de tu defensar-los. I, per tant, veiem en el començament de la croada, el 1209, mesos abans, com tots els nobles rendeixen vassallatge, tots els nobles occitans rendeixen vassallatge, inclús el comte de Tolosa rendeixen vassallatge a Pere el Catòlic, perquè saben que si d'alguna manera ja al final aquesta croada entra, doncs Pere el Catòlic tindrà l'obligació, com a senyor d'aquest territori, de defensar el territori. I per això fan intervenir a Pere el Catòlic. I bueno, jo és que penso que faríem el mateix nosaltres, i els senyors farien el mateix. És a dir, no entregarien el territori seu a la gent que vingués, ni entregarien a persones del seu territori a un altre estament. Sí. Sí, jo tinc una pregunta per aquí. Abundant una mica en aquest enfoc que està fent més geoestratègic o geopolític de la situació dels càtars, a mi em sorprèn una mica la postura de Jaume I el Conqueridor, també Pere el Catòlic, amb aquesta vocació que aparentment sempre ha semblat que tenia, de que Occitània era una nació germana o formava part de la nació catalana, per entendre'ns. Sí. Com és que hi ha aquest entusiasme en l'extinció dels càtars quan són una peça, diguem-ne, que a Occitània conforma una mica d'homogeneïtat nacional, per entendre'ns, en termes moderns, per entendre'ns. Llavors, ens podria fer aquest enfoc més geopolític de l'època per entendre aquesta vocació del rei català per eliminar els càtars d'aquesta manera amb Raimon de Penyafort o Ramon de Penyafort com a inquisidor. Gràcies. Bé, la figura de Jaume I és molt important a la història de Catalunya. Va ser un rei que va viure, que va regnar durant molts anys. Ell va fer tota la conquista dels països catalans, de Mallorca, de València. Durant la seva època també va començar a expandir-se també en altres territoris, que després els seus fills van continuar. És a dir, en aquella època Catalunya i els països catalans era realment la gran potència europea. Ho podem dir clarament. És a dir, no només a nivell cultural, que ho era, és a dir, les figures com Ramon Llull, Arnau de Vilanova i molts escriptors d'aquella època eren referents a tot el món cristià, per dir-ho d'alguna manera. Jaume I, parlem una mica enrere, amb Alfons del Casc, que és el primer, l'avi de Jaume I, el pare de Pere el Catòlic i Pere el Catòlic. Alfons del Casc, o Alfons el Trobador, també, és probablement el primer comte-rei del que tenim constància que va fer un decret per perseguir l'heretgia. En el segle XII, és a dir, molt abans que hi hagués la croada, molt abans, 15 anys abans que hi hagués la croada d'Albigesa, Alfons el Trobador va fer, poc abans de morir, va fer un decret contra els càtars, que després va ratificar amb un altre decret, una mica més ampliat, Pere el Catòlic, en el que inclús autoritzava la gent a perseguir en el territori català, autoritzava la gent a perseguir, a quedar-se en els seus béns, lògicament entregant part d'aquests béns a la corona i expulsar-los del territori. És a dir, i aquest paper ambigu entre la defensa d'Occitània i, per tant, del país càtar, conegut com el país càtar, i la persecució dels heretges es manté amb Jaume I. És a dir, hi ha diferents constitucions en l'època de Jaume I, constitucions
que estableix en els diferents d'allò, de pau i de treva, fonamentalment, però d'altres també, en els diferents territoris, que sempre surt el cànon determinat, l'article determinat d'aquestes constitucions que diu i els heretges s'han de perseguir, s'han d'expulsar, etc. Per què aquest paper? Perquè els reis, com tots els polítics, es deuen als interessos de la nació. Una mica el que deia aquest senyor, com és que els nobles que no veien una mica la situació no van entregar els càtars i així van salvar el seu territori, no? Jaume I fa aquesta feina, és a dir, per un cantó és molt catòlic, però per altre cantó i persegueix els heretges en la mida que ho ha de fer, perquè té la presència de l'Església molt present a casa seva, no? Però per altre cantó veiem, per exemple, un exemple de molts nobles occitans que han fugit, que són creients càtars, que han fugit d'Occitània perquè els han expulsat de les seves terres i els han quedat nobles del nord, venen a Catalunya i ajuden a Jaume I en les conquestes que fa a Mallorca, a València i d'això. Inclús, fins i tot, el papa perdona o mana a Ramon de Penyafort que es perdoni alguns d'aquests nobles sempre i quan vagin a lluitar a les croades contra els musulmans que ha portat a terme Jaume I. És a dir, la meva hipòtesi, i és una hipòtesi de treball, però que per mi és plausible, és que Jaume I va arribar a un cert acord amb el papa de dir, bueno, jo a la mida deixaré que la Inquisició faci la seva feina i l'assumiré en el meu territori, però quan em faci falta, perquè necessito uns nobles que tenen els seus soldats i d'això, i haig de conquerir un territori d'això, tu m'autoritzaràs a perdonar aquests nobles sempre i quan m'ajudin a mi. I és molt curiós perquè juntament amb aquests escrits que us he ensenyat avui aquí de la Inquisició, hi ha un document molt curiós que a mi sempre m'ha cridat molt l'atenció a Lleida, que es troba a l'arxiu de la Paeria de Lleida, que és com ho diria jo, com un imprès que tu has d'omplir. El teu nom, qui ets, on treballes, on vius i tal, i d'això, com el document que m'han donat abans aquí, que havia d'omplir jo per fer constància de que havia vingut aquí, o perquè em gravessin, etc. Hi ha un document que has d'omplir. Aquest document s'ha conservat. I en aquest document es diu, es ve a dir, el que queda escrit és com una fórmula perquè un abjura de la seva heretgia i retorna a la fe catòlica. I el rei el perdona. Normalment a canvi de diners. És a dir, un dels grans problemes dels reis, sobretot els reis que fan guerres, és que necessiten diners i sous. I una manera d'aconseguir sous és aquesta gent que li han expropiat, que són heretges, o fills d'heretges, que també, clar, es queden sense res, perquè si tu expropies a un heretge el de sol, els seus fills no tenen res. Llavors, hi ha aquest perdó que dona no l'Església, que dona el mateix Jaume I, aquest perdó, i tenim el document a Lleida, que permet al rei perdonar aquelles persones que renuncin a la seva heretgia i tornin al si de l'Església. I tenim diversos d'aquests documents signats amb el nom de la persona que es perdona perquè ha retornat a l'heretgia, que són ciutadans. I tenim una figura molt curiosa també, que és Guillem de Sant Melió, que era probablement una persona important amb molts de diners, que va ajudar a Jaume I, que inclús Jaume I en el repartiment que fa del territori de València li dona diferents propietats i molins en el territori de València posteriorment. Guillem de Sant Melió és un ciutadà, un bon ciutadà ric de Lleida, però el seu germà és acusat d'heretgia. Què fa el rei? El rei permet que aquest heretge, en lloc d'estar tancat a la presó, quedi al càrrec del seu germà. Per què? Perquè el rei té un deute molt important amb aquest senyor que l'està ajudant. No sabem
hi ha diversos documents que van explicant una mica la història d'aquest Guillem de Sant Melió, que està en el llibre aquest dels 300 documents que us he parlat abans, que hem recollit sobre la història del catarisme i la Inquisició a les terres de la Corona d'Aragó. Hi ha diversos documents sobre aquesta figura de Guillem de Sant Melió, que es va casar amb la filla de l'alcalde de València, molt temps, és a dir, va anar a viure a València, es va casar, era un home, diguem, no podíem dir burgès, en aquella època no era noble, però era un home que tenia la seva riquesa, que havia adquirit al llarg del temps i que el rei li va donar en prebenda per tot l'ajuda que ell havia rebut d'ell, no només la potestat de cuidar el seu germà, com va donar la potestat a algun noble també de tenir amb algun sospitós d'heretgia no tancat a la presó, sinó al cuidado d'aquell noble. Doncs aquest paper ambigu una mica que feia el rei, que moltes vegades era per poder... Vull dir, això és el que fa la política, és a dir, jo no estic d'acord amb tu, però si tu em dones això, jo et concedeixo això altre, no? Avui està passant entre Junts i el PSOE, no? Veiem aquesta disputa de veure què agafa cadascun i hi ha una... Bueno, doncs això passava també a l'edat mitjana entre el papa, que es considerava que tenia un poder per damunt dels reis, inclús en un moment donat va excomunicar Jaume I. I, bueno, jo crec que més o menys està explicat això. Hem d'acabar, no? Ja, perdoneu, Sí, no pot ser... M'heu de disculpar. Pot ser una... Pot ser... Accepto... És un pecat mortal, un sacrilegi. No, en absolut. Jo ja s'he embarassat, però és que clar, el temps... El temps és el temps. Sí, me permet, pot ser una resposta breu, A veure, intentaré. A veure si ho logra. No, la primera, jo m'he fet la idea que era com un equip d'inquisidors que anaven per tot Catalunya buscant heretges. Pregunta, hi havia algú que els delatava? Sí. Sí, clar. I què era, per enveja? Bueno, no ho sabem. Veïns, perquè eren bona gent. Hi ha un document de començaments del segle XIV del rei al bisbe de Tortosa, que li diu, escolta, has de fer una inquisició amb aquesta persona, a veure si és heretge o no, perquè he rebut de diferents ciutadans de Tortosa i del sacerdot, del capellà de Paüls, que és un poble, diguem, a les muntanyes, a les Terres de l'Ebre. Eren bona gent, ha dit. Vull dir que generalment devia ser per enveja que es devien delatar. I una altra pregunta per acabar. És veritat que hi ha una connexió entre l'arrel càtar i Catalunya? Ja està, ja veig que no. No, hi ha un llibre que parla d'això i que d'alguna manera juga amb les paraules càtar i Catalunya, càtar lluny, no? És a dir, que els càtars són aquells que estan lluny d'allò i per això li van dir aquest territori lluny del territori del càtar. Però a veure, hi ha molts estudis de l'origen de la paraula Catalunya i cap d'ells és aquest. Són estudis molt més serios que el d'aquesta persona, amb tots els respectes per aquesta persona, que bueno, vull dir, tothom és lliure per pensar d'això, però bueno, probablement és una hipòtesi molt forçada. Una última pregunta i acabem, i intentaré ser breu i si no n'hi ha cap. Perdoni, li deixaran el micro perquè ens pugui sentir a tothom. Agafi, és que no la sento. Que si amb totes les prebendes que tenien els jutges, a la meva opinió, no hi hagués hagut la que es podien quedar amb els béns de l'altre, no hi hauria hagut tants judicis. A veure, he entès la pregunta? No hi haurien tants judicis? Que si amb les coses que podien aconseguir la gent que jutjaven, els heretges, no haguessin tingut la possibilitat de quedar-se amb els béns dels heretges, hi hauria hagut la meitat de judicis. A veure si això ho troba cert o no. O no hi hauria hagut més, és a dir, el tema és que normalment els béns dels heretges anaven a parts iguales. Una part anava pel rei, per la corona, i una altra part anava per l'església, que d'alguna manera tenia unes despeses a fer i necessitava també que entressin al seu d'això. El que està clar és que ens trobem davant d'un conflicte permanent en les comunitats humanes.
És a dir, les lluites i els enfrontaments per aconseguir el poder temporal és una constant. No és només en l'època dels càtars, avui també hi és i més antigament també hi era. I aquest, diguem, a darrere de tot això, i vull acabar ja, no parlo més, a darrere de tot això hi ha una ensenyança que ens costa d'aprendre, però que és que en realitat tots els homes som iguals, hi ha d'haver llibertat de pensament, hi ha d'haver convivència entre els homes i les dones, i el conflicte només porta conflicte. I aquesta és una ensenyança que no acabem d'aprendre, i ens ho demostra la història moderna, no? Però ens tocarà aprendre d'una manera o d'una altra, tots hem d'arribar aquí. Els càtars hi van arribar al segle XII-XIII. Van dir, no, nosaltres no lluitem, nosaltres no ens enfrontem, nosaltres no matem ni animals ni persones. Volem viure una vida santa i estricta seguint els criteris evangèlics. I, evidentment, aquesta heretgia tan pestilent, tan depravada, perquè parlaven de l'herètica pravitat, doncs a l'Església no li va interessar que s'expandís, perquè perdia el seu poder temporal. I aquesta va ser la raó per la que els van perseguir. Bé, moltes gràcies.